Molt bon dia a tots i totes. 21 dies fa avui divendres que començàvem a tancar edificis municipals, que començàvem a demanar a la gent que es tanqués a casa, que respectés les distàncies socials, que començàvem a enviar els treballadors de l'Ajuntament a fer teletreball en la mesura del possible i que manteníem aquells serveis bàsics i essencials que com a Ajuntament us hem de prestar. Podem dir que majoritàriament ho estem fent molt bé, ho esteu fent molt bé. Estem molt contents de la solidaritat que heu demostrat molts veïns i veïnes del poble, tot aquell equip de gent voluntària que està cosint mascaretes i que avui en dia ens està fent produir entre 800 i 1.200 mascaretes diàries, que estem portant a residències de la nostra gent gran, que hem començat a portar als nostres comerços i que ben aviat començarem a distribuir entre la població que ho necessiti. Ja ho articularem, ben aviat en tindreu notícies. També estem molt contents de tota aquesta gent solidària que s'ha afegit al grup de voluntariat que hem creat des de l'Ajuntament i que està anant a buscar comandes a les farmàcies, a les botigues, per portar-li a aquella gent que té més risc de contagi i que no pot sortir de casa. Estem abrumats per la gran resposta que hem rebut, més de 50 persones apuntades i que estem intentant activar i coordinar. Encara no tots han estat activats. També volem donar un missatge per als més petitons, ara que porten ja 21 dies tancats a casa. No patiu si se us cau una dent. He signat un ban perquè el ratolinet Pérez pugui sortir i portar-vos el vostre regalet si deixeu la dent o el queixalet a sota del coixí. No patiu, que té l'autorització per circular pels nostres carrers. Això sí, sempre i quan es posi una mascareta i porti guants. I per últim, ara que arriba el cap de setmana, dir-vos que, si us plau, us esforceu en no provocar desbordaments als contenidors. El cap de setmana passat vam tenir moltíssimes incidències de material abocat a l'exterior de contenidors. Som conscients de que molts aprofiteu aquests dies de confinament per fer neteja a casa, per arreglar els vostres jardins. Per poc que pugueu, feu l'esforç de no exposar a la gent que fa la recollida de residus al contagi del virus. Dir-vos que des de l'Ajuntament estem treballant per tal que les administracions que tenim per sobre ens ajudin i us ajudin a vosaltres a tirar endavant en la mesura del possible, dotant d'ajuts, ajornant impostos, fent descomptes, etc. Nosaltres també, en la mesura de les nostres possibilitats, també ho farem. Ja hem ajornat l'IBI i estem treballant en que tot allò que podem, que estigui a les nostres mans, traslladar-vos-ho a vosaltres per fer que tot això sigui una mica més fàcil de digerir. Veïns, veïnes, esperem que ja arribem al pic i que tard o d'hora ho superem. D'aquesta en sortirem més forts i a l'Ajuntament el tindreu al vostre costat per tot allò que faci falta. Que tingueu un bon cap de setmana. Bon dia.